Aquests són els 23 alumnes de quart A de l'escola Joan Marquès Casals. Participen en un taller pràctic organitzat per Endesa Educa anomenat Play Energy. L'àrea educativa de la companyia ofereix de manera gratuïta aquesta activitat a les escoles per conscienciar els participants sobre el valor de l'electricitat i la necessitat de fer-ne un ús eficient mitjançant una sèrie d'experiments pràctics. L'objectiu d'aquests tallers és el fet que els nens puguin experimentar com funciona l'energia, les diferents fonts d'energia, com les treballem, les persones, aquestes fonts d'energia, per què les fem servir. En aquest curs, l'alumnat treballa a classe les fonts d'energia, els diferents tipus de centrals que la produeixen i també alguns consells per estalviar-ne i ser responsables amb l'economia domèstica i el medi ambient. Per això, aquests nens i nenes tenen molt clar quin és el millor mètode per reduir-ne el consum. Alguna tarda que hi hagi sol, podem aprofitar el sol i jugar a fora i no jugar a la Play o veure la televisió. La podem apagar i sortir a fora a jugar. 1.340 alumnes de tercer i quart de primària de 17 escoles de les comarques del Vallès Oriental i Occidental participen en aquesta activitat. A tot Catalunya, 4.000 alumnes.